Aquest és el moment en què els responsables de la comarca de l'obra social de la Caixa i el director del Viver Belllloc signaven l'acord que portarà fins a aquesta entitat, dedicada a la inserció laboral de persones amb discapacitat intel·lectual, la quantitat de 25.000 euros. Aquests diners serviran per ampliar la gamma de productes ecològics de la Tavella. Va adreçat al projecte de gallines per fer ous ecològics. Nosaltres tenim una finca aquí a Cànoves de 4 hectàrees on fem agricultura ecològica des de ja fa uns 5-6 anys i ara es tractava de fer un pas més i introduir el món dels animals, en concret les gallines, per fer ous ecològics. Amb això crearem dos llocs de treball per persones amb malaltia mental i consolidarem la resta de treball que tenim a la Tavella, que són 8 persones amb trastorn mental i discapacitat intel·lectual. L'entitat invertirà aquesta subvenció en un corral que donarà cabuda a 500 gallines ponedores. L'acte també va servir per signar un segon conveni entre la Caixa i la PINDEP, una associació que també atén a discapacitats psíquics a Santa Eulàlia de Ronçana. També dedicada a donar serveis a persones